Rahola, candidat a Nadal, conseller de l'Ajuntament de Tarragona. Però, abans de passar-li, voldria fer esment de que aquest local que nosaltres ara podem gaudir tota la seva extensió va ser gràcies al president anterior de Camarasa i el seu pare, quan era alcalde de Tarragona, en Miquel Nadal. Moltes gràcies. Així doncs, també li fas palès. Sí, sí, eh? Sí. Molt bé, i ara sí, ara et deixem per tancar aquesta primera part de l'acte en Didac Nadal, que és conseller de l'Ajuntament de Tarragona i portaveu del seu grup municipal. Moltíssimes gràcies. No m'extendré gens, bàsicament perquè avui el protagonisme no pot ser de ningú més que dels propis quadres i de les seves autores. I és en aquest sentit on senzillament volia donar les gràcies a l'Ateneu per acollir totes aquestes exposicions i totes aquestes activitats que no deixen de fomentar la cultura a la ciutat de Tarragona i que d'alguna manera amb la seva petita aportació, doncs entre tots reactivem aquesta ciutat i li donem una mica la categoria que es mereix. I també volia dir moltíssimes gràcies a la Rosa, perquè sé que és una persona especialment activa a l'hora de fomentar, estimular tota aquesta activitat cultural que es du a terme, que us puc assegurar que és infinita a la ciutat de Tarragona i que amb persones com vosaltres, com autores dels quadres, però també com la Rosa, per ser capaç de vertebrar una mica totes aquestes inquietuds, doncs evidentment que la tasca se li ha de reconèixer. És també en aquest sentit on us voldria dir que estic molt agraït i satisfet de poder compartir un dia com avui, una setmana com la que ens ve, on el paper de la dona, doncs, un cop més i amb més contundència que mai, més reivindicat, no? Per tal de que arribem d'una vegada per totes amb aquest equilibri just, amb aquesta justícia social, que és reconèixer el paper fonamental de la dona en la nostra societat. Doncs bé, malauradament, aquest dia de la dona i aquesta setmana de la dona continua existint i continuarà existint fins al dia que realment els homes siguem capaços de reconèixer aquest paper de la dona en la nostra societat i aquest paper de la dona com a constructora de la nostra societat, perquè el que estem tots infinitament d'acord és que tot comença per la dona i a continuació venim els altres. I és en aquest sentit on, en relació a l'exposició, bàsicament, el que sí que us voldria dir és que, home, no tinc cap mena de destresa amb les arts pictòriques, vull dir, si em posés a pintar segurament seria un absolut desastre, però sí que he estat capaç de veure, ho vaig veure l'any passat, ho vaig veure l'anterior i ho torno a constatar aquest any, uns quadres magnífics, extraordinaris, que a més, plens d'expressió, plens de color, veig que fins i tot algú s'ha animat, no?, a fer una miqueta del pop art famós, no?, pel contrast de colors i aquesta modernitat. Doncs la veritat és que felicitar-vos a totes, perquè bé, són obres que realment són extraordinàries, són molt boniques i que es veu reflexat l'esforç i aquest paper que, com us deia abans repetidament, fonamental de la dona. No m'allargo més, simplement insistir, donar les gràcies a l'Ateneu com a també vertebrador de totes aquestes activitats culturals i voldria també no deixar d'utilitzar aquest moment, aquest instant, per emplaçar-vos un cop més a que fins que definitivament els homes no siguem capaços de veure realment quin és el paper de cadascú en aquesta societat i destacar pel damunt de tot el paper de la dona a la nostra societat en qualsevol dels àmbits. És a dir, la dona no pot fer res més del que està fent, que és ocupar tots els àmbits, professional, esportiu, cultural, d'oci, lúdic, tots, educatiu, tots, tots, tots. I és en aquest sentit on simplement emplaçar-vos a vosaltres, a nosaltres mateixos, a ser capaços com a homes, a que d'una vegada per totes reconeguem aquest paper. Moltíssimes gràcies a totes i enhorabona. Molt bé, moltíssimes gràcies, Didac. I ara, Rosa, doncs, tens la paraula amb el sentit de que has de dir les paraules màgiques que era inaugurada aquesta exposició. Sí, perdó. Sí, no, disculpeu una cosa, sobretot. Està la meva companya d'Ajuntament, la Cristina Guzmán, sí, que a més jo crec que potser ella hauria d'estar aquí i m'ha dit no, que era un bon moment, sí, doncs també no res. Moltíssimes gràcies a l'Ateneu per haver-nos convidat a la Cristina Guzmán i a mi i és un plaer estar amb tots vosaltres, eh? Gràcies.
Moltes gràcies. Pots dir que jo sóc Súria.